Endavant. Pues l'altre dia vam fer un test del CLOE que era per definir els objectius solucionals, no? Per veure de què treballarem, per indicar-nos una miqueta. I a mi em va sortir el tema artístic, esport i tecnològic. I jo només estic d'acord amb el de l'artístic, ja que l'esport, a mi l'activitat física com que no m'agrada gaire. El tecnològic, el tractament de la informació i la comunicació tampoc és que no em va gaire. I l'artístic seria el que sí que estic d'acord, perquè diu aquí que són les persones que expressen la seva creativitat i les seves emocions a través de l'ocupació laboral, sigui en el món de les arts o la música, espectacle, cultura, etc. I les ocupacions relacionades serien músic, escriptor, ballarí, artista, pintor, etc. I a mi aquest tema artístic seria el que em veig més en l'artístic. Després va sortir aspectes destacats que hi ha en els valors professionals, la personalitat, capacitats i competències professionals. I en els valors professionals surt que vull una varietat d'activitats i disponibilitat de temps lliure. La varietat d'activitats, com tothom, suposo que no voldrà fer sempre el mateix, i disponibilitat de temps lliure, lo mismo, que qui no té temps lliure no estarà sempre treballant. Què més? La personalitat. Aquí posa que tinc sociabilitat alta i extraversió. Amb això també estic d'acord, ja que soc una persona sociable i m'atreu a les activitats grupals i gaudeixo en fer-les, siguin activitats de qualsevol tipus. I extraversió, perquè tinc tendència a explicar i mostrar tant les idees com els sentiments propis i fer-los públics. Què més? Les capacitats. Capacitats aquí posa artística, musical i social relacional. Aquí es veu que, com he dit abans, que estic més d'acord amb el tema artístic. Aquí diu que tinc capacitat artística musical, que diu que és una capacitat de comprensió i d'interpretació dels llenguatges artístics i creatius. S'ha d'aplicar la sensibilitat personal a la creació de l'art en general. I la social relacional és l'aptitud per relacionar-se amb les persones, especialment en el món del treball, aconseguir relacions personals profitoses i duradores. Les competències professionals. Aquí m'ha sortit autonomia i saber relacionar-se. L'autonomia és ser responsable de la pròpia feina i realitzar les tasques assignades de forma autònoma, amb això també estaria d'acord. I saber relacionar-se, és que ho posa tot arreu, que soc sociable i ja està. Que soc una persona sociable i m'agrada l'àmbit artístic. Jo vaig més per artístic i sociable. I aquí s'acaba el cuento. Aquest film m'aniré a la festa ja... No sé què dir ja. Ja arribarà, no, un minut? Ja.